La resposta és que ara mateix no, és a dir, està molt més avançat la societat catalana i el moviment social, que té una representació, si ho entenem en termes de projecte de proclamació d'independència en el Parlament, limitada. Limitada. De fet, l'únic projecte polític explícitament representat a les eleccions en aquest programa i que té representació en el Parlament de Catalunya és Solidaritat. Però aquí no vull, fer ara proselitisme, sinó fer una anàlisi objectiu. Convergència i Unió, el seu projecte estratègic és el pacte fiscal amb Mariano Rajoy i amb el Partit Popular, al qual li dona suport Esquerra Republicana de Catalunya. Nosaltres som els únics al Parlament de Catalunya que estem dient això fracassarà. Fracassarà de nou i el que estem fent és perdre el temps. I la llei de consultes, que ha presentat el govern de Convergència i Unió, ara mateix, i esperem poder-ho canviar i presentarem esmenes en aquest sentit, restringeix les consultes al marc competencial català. És a dir, que no es pot fer una consulta sobre la independència, segons aquesta llei de consultes, perquè en el marc competencial català no està inclòs en la qüestió de decidir sobre la independència. Nosaltres el que creiem és que hauríem de superar aquest constrenyiment, que la llei de consultes permeti consultar sobre tot, i evidentment si el poble de Catalunya vota en favor de la independència... Oriol, amb tot el respecte, però no hem vingut aquí per escoltar el vostre programa electoral. No, escolta, no, perdona, no és el nostre programa electoral. Estic parlant de la llei de consultes del Parlament de Catalunya, que crec que la gent li interessa. Això n'ha acabat, sisplau. Hem vingut aquí a parlar de la llei de consultes. No, però si estem parlant de la llei de consultes, que està constrenyit al marc competencial, i crec que és vital, que superem i que el Parlament de Catalunya no es constrenyi ell mateix, perquè si volem proclamar la independència, com bé dius tu, el que no podem fer és un Parlament de Catalunya que es limiti a ell mateix les capacitats que el propi Parlament té. I això és el que nosaltres estem exigint en el propi Parlament de Catalunya. Si realment voleu la independència del país, deixeu-vos d'aquests debats, perquè és perdre el temps. Però és el Parlament el que va proclamar la independència, no? Exacte. Però no aprovant lleis... Si tens el grup majoritari del Parlament de Catalunya que es posa límits ahir mateix, com ho faràs? No aprovant lleis que no porten enlloc. Però això ho fa Convergència i Unió, no nosaltres. Ja sabem que no hi ha independència.